Non-stop. Vale, sí, és veritat. Matrix Revolutions. He de dir que Matrix Revolutions la vaig començar a veure a HBO, la vaig intentar veure 3 vegades, no vaig poder, i vaig dir, ja que està aquí, me la veig. No? I me l'acabo de veure, perquè portava una hora. I diria que són 2 hores i mitja. Doncs em sembla una burla contra les pel·lis de Matrix. Jo he de dir que personalment m'agrada molt la primera Matrix i la segona i la tercera no em semblen bones pel·lícules, però bueno, les deixen veure. M'agrada molt Animatrix, que Animatrix estava molt bé. Ara, és que jo estava, tio, que no estava... Matrix Revolutions és l'última pel·li i Animatrix És la era l'anime quarta. que jo havia vist. Vale. Mm. Ara estava confonent I jo els aquesta noms. Matrix Revolutions em sembla que és com que es riuen constantment del que havien dit, com si estiguessin fent mofa, tot i parlar en sèrio, saps? I dius, s'estan rient d'ells mateixos o què? I no em va agradar. No, em va semblar un altre bunyol. Per això, o sigui, jo vull dir que en el viatge de tornar que vaig fer... Però Revolution no és l'última. Sí. És Revolution? Revolutions, no? Sí. No era la tercera Revolutions? Matrix Exacte, Revolutions, és que no? És també l'últim. jo tinc dubtes, No. La nova com es diu? Matrix, Resurrections, Resurrections. Resurrection. Revolution Bueno. també. Vomito amb la tercera. Amb la segona tinc arcades. Amb la tercera L'única vomito. que es pot veure és la primera. Exacte. I amb la quarta vomito i em cago a sobre. És que... Bueno, la quarta jo no l'he vista, però vull dir, no tinc esperances. Tampoc sóc un gran fan de la primera, La quarta no cal que la vegis, ja t'ho dic jo. No sé, em va semblar com que no calia. O sigui... És una tonteria, tio. Una tonteria. Tot el tema aquest del videojoc i allò em va semblar... Sí. A més, és que al principi és com molta palla i, bueno, jo què sé. Fora. Fora, ja està. No cal ni parlar-la més.